Bon dia. Moltes gràcies a tots els alcaldes, alcaldesses, regidors i regidores d'educació, evidentment a representants de la Federació de Valenciana de Municipis i Províncies, també al president de la Diputació de València, el nostre president. Venim avui ací a presentar de quina manera hem pogut i hem aconseguit d'una vegada per totes tindre un instrument que ens ajuda a ser molt eficients, molt més eficients entre totes i tots, per tal de cooperar, que les administracions puguem cooperar per a posar al centre els nostres xiquets i xiquetes, posar al centre els xiquets i xiquetes que estan en l'educació. Sabeu que el dret a l'educació és un dret fonamental, és un dels drets que totes i tots treballem en el nostre dia a dia, bé estiguem en una administració local, bé estiguem en una administració com la Generalitat Valenciana, i posem sempre en les nostres prioritats que els nostres xiquets i xiquetes tinguin els millors espais, les millors condicions per tal de que puguin educar-se en la major llibertat, que siguin crítics, que siguin feliços. Avui presentem un instrument que ens servirà per avançar encara més, per a ser més eficients en aquest objectiu de que els nostres xiquets i xiquetes tinguin les millors infraestructures que puguin desitjar i, per tant, seguir aconseguint que els nostres xiquets i xiquetes tinguin unes aules cada dia més dignes. Per tant, d'allò que sempre hem dit, i és que les administracions han de cooperar per a posar al centre a la ciutadania i fer-ho d'una manera, evidentment, el més acurada possible. Per tal de fer això, ja ho va anunciar el president en el debat de política general, hem fet un instrument que és el que vos presentem avui ací, a que agraïs moltíssim la vostra presència. Com funcionarà este pla que avui presentem? Primer, evidentment, des de la Generalitat vam presentar un mapa d'infraestructures que eren aquelles que eren més necessàries. Sabem que vam trobar més de la meitat de centres educatius que necessitaven bé una reforma integral, bé una nova construcció, i vam presentar quines eren aquelles de les prioritats arreu de tot el territori que tenien més incidència, que tenien major necessitat. Més enllà d'aquestes necessitats, els ajuntaments, molts dels que esteu avui ací presents, ens heu anat dient com estan les situacions dels vostres centres educatius. I, per tant, hem anat recollint també les necessitats que hi havia i que heu anat detectant en el dia a dia en els vostres municipis. I aquestes llistes que han estat conformades per part de la Conselleria, amb la col·laboració i amb la participació activa dels ajuntaments, són les que ens han de guiar per tal de prioritzar les actuacions que avui també anem a presentar. Com funcionarà? Això no és una delegació, ho dic perquè quede clar, no és una delegació pel que fa a la Generalitat de dir ja no anem a fer escoles, tot el contrari, la Generalitat seguirà fent escoles, el que farem serà sumar esforços per tal que puguem fer-les més i més ràpid, i per tant la millor manera d'arribar encara amb major impacte als nostres xiquets i xiquetes. El funcionament serà el següent. Els ajuntaments demanaran via un formulari que estarà en la nostra web de la Conselleria, demanareu aquelles actuacions més rellevants en el vostre centre, en els vostres municipis, i per tant aquelles que determineu, que penseu que haurien de ser les que hauríem d'intentar agilitzar, aquells ajuntaments que vulguin participar, i per una resolució, en aquest cas jo mateix, del conseller, però per part de la Conselleria, vos assignarem quines són els recursos necessaris per tal de poder-ho fer. És a dir, l'administració de la Generalitat, la Conselleria d'Educació, la Generalitat Valenciana, determinarà la quantia econòmica que disposarà per part de la Generalitat per als municipis, i per tant sereu els municipis que vos acolliu a aquest pla, els que gestionareu tècnicament l'adjudicació o la redacció del projecte o adjudicació de l'obra, però serà la Generalitat la que posarà els recursos i la que generarà el crèdit al qual vosaltres vos haureu d'acollir. I per tant no seran els ajuntaments els que hagin de tindre en pressupost una quantia, ni hi haurà una limitació per part de l'Ajuntament de tindre o no tindre recursos per accedir al pla. Per tant, serem la Generalitat la que disposarem d'aquesta quantitat i vosaltres, fent referència a aquesta resolució, podreu fer els tràmits, podeu encomanar els tràmits per tal de poder ser més eficients i, per tant, tindre major agilitat. Per tant, és un compromís de la Generalitat Valenciana per tal de tirar endavant aquestes infraestructures que nosaltres, després d'aquesta proposta per part dels ajuntaments, comprovarem de la seva necessitat. Sabeu, evidentment, que hem de tindre clar que allò que fem genera el major impacte i, per tant, una vegada comprovada la necessitat, farem aquesta resolució en la que se vos assignarà als ajuntaments la quantia sobre la qual podeu treballar per tal d'agilitzar tots els tràmits. El municipi tramitarà administrativament
allò que vulgui fer, bé siga des d'una reforma, bé siga des d'una nova construcció, i la conselleria facilitarà a tots aquells municipis que es vulguin adherir, a tots aquells ajuntaments que vulgueu participar de forma voluntària d'aquest pla, facilitarem tot allò que ja tinguem avançat. És a dir, nosaltres hem anat fent molt de treball en la majoria dels centres educatius, dels ajuntaments que avui esteu ací, i per tant, tot allò que tinguem avançat, si us acolliu a aquest programa, nosaltres ho facilitarem, bé els projectes bàsics, bé els projectes d'execució, bé tot allò que s'hagi fet per part de la Generalitat, perquè comenceu ja des del punt en el que nosaltres estem, i per tant, que puguem així sumar moltes mans per a poder fer el nostre objectiu. I això és la voluntat, és el que avui presentem, és un instrument que està al vostre servei, és un instrument que està al servei de tota la ciutadania i que, evidentment, és voluntari. I, per tant, no és excloent. Aquells municipis que no s'adherisquen a aquest pla, aquells centres que no estiguen adherits a aquest pla, continuaran endavant per part de la Generalitat de forma íntegra. És a dir, que continuarem, evidentment, tramitant-ho també la Generalitat. I això era la voluntat manifesta del conjunt del govern i, per tant, agrair moltíssim a tots els que ho farem possible, agrair moltíssim a la gent que ha estat treballant tècnicament que aquest instrument siga realment possible. És una gran demanda des de fa molts anys del municipalisme valencià, s'ha demanat moltíssimes vegades, no existia l'instrument, també és una gran demanda del conjunt de les famílies que puguem fer-ho més ràpid. Totes i tots volem agilitzar els tràmits, totes i tots volem que realment puguem fer les coses de la manera més eficient possible, més ràpida possible, amb totes les garanties de llei, i per tant, aquest instrument és el que ho farà possible. Donar les gràcies a la Federació Valenciana de Municipis i Províncies, que també ha participat activament d'aquest pla, i evidentment a tota la gent que ho ha fet possible dins de la Generalitat. Jo només quedo a la vostra disposició després per a fer preguntes i cediré la paraula ara sí al vicepresident de la Federació Valenciana de Municipis i Províncies. Gràcies.